La primera capbussada va ser ahir a les 5 del capvespre i a hores d'ara encara neden. La piscina d'Es Mercadal a Menorca segueix sumant braçades per a la lluita contra el càncer en la 6a edició de les 24 hores de natació continuada. No importa l'edat ni l'estil. El que compta és que tot el poble participi perquè al primer carril de la piscina municipal sempre hi hagi algun nedant, sigui de dia o de nit. 5 des de matí. M'han enredat i amb un grupet d'amigues ens hem apuntat totes a les 5 des de matí. Per animar les hores nocturnes hi ha hagut classes d'aquagym. I a primera hora del matí, berenar de xocolata calenta, que així l'aigua no pareixia tan fresqueta. I quan els dits s'arruguen, sempre hi ha algú disposat a fer el relleu, que mai no és tard, per provar sol de la natació, i més si és per una bona causa. No en sé. De petita me'n van ensenyar, en aquell temps no hi anaven, i me feia molta por de la mà, de la mà. Per una vegada, el cronòmetre no compta la velocitat, sinó la recaptació per a l'Associació de Pares de Nens amb Càncer de Balears. Així que cadascú al seu ritme, que tenim fins les 5 del capvespre per finalitzar aquestes 24 hores de natació.